Sovint pensem que les cooperatives només són les petites agrupacions de pagesos de comarques o les de consum ecològic que hi ha als barris de les nostres ciutats, però el cooperativisme és un moviment molt més ampli. A Catalunya hi ha gairebé 5.000 cooperatives de tots els sectors. Agràries, de transport, sanitàries, d'educació, de consum, d'energia, de vivenda, de crèdit i finances ètiques, de tots els serveis imaginables. A alguns països, les empreses més importants són cooperatives. A Bèlgica, les farmàcies. A Finlàndia i França, 2/3 parts de les entitats financeres. A Corea i Japó, el 90% de les granges i gairebé el 70% a Nova Zelanda. I és que les cooperatives creen més llocs de treball que totes les multinacionals plegades, gairebé 1.000 milions de persones. 1 de cada 7 sobre la població mundial són socis d'alguna cooperativa, de les quals més de 100 milions ho són com a socis treballadors. En alguns països tan diferents com el Canadà, Noruega, Hondures o Estats Units, gairebé 1 de cada 3 persones són cooperativistes. A tot el món, les cooperatives estan arrelades al territori i a la comunitat a la qual pertanyen i busquen la col·laboració amb altres cooperatives per enfortir-se com a empreses i fer créixer el moviment cooperatiu. La intercooperació les enforteix a través de les estructures representatives de cada país estan incloses a l'Aliança Cooperativa Internacional, que uneix i representa més de 100 països des de la seva creació el 1895. Però no cal anar gaire lluny per trobar xifres espectaculars. La cooperativa més gran del món té la seva seu a Mondragón, al País Basc, on en pren el nom, i agrupa a més de 83.000 treballadors. És només una de les 22.500 que hi ha tot l'estat espanyol, i la xifra no para de créixer, ja que les cooperatives de l'estat espanyol donen feina a gairebé una quarta part de la població activa. Les cooperatives actuen en base als seus valors de solidaritat, equitat, democràcia i transparència a nivell local, nacional i internacional, duen a terme la màxima, pensa global, actua local. Si 1.000 milions de persones arreu del món viuen i treballen en base a aquests valors, no estem parlant d'un fet aïllat. Descobreix com les cooperatives fan del món un lloc millor i com tu també pots ser-ne part a coop2012.cat.